Hola, benvinguts a una altra sessió de Jornades de Tecnologies Lingüístiques en català i avui tindrem la sessió de síntesi de la parla i la part més tècnica i avui parlarà Alex Peiro Lilja de UPF. Ell és del grup de TALM, tractament de llenguatge natural, dic correcte, tractament de Sí, automat de llenguatge natural, no? exacte. Ell està fent el seu doctorat precisament sobre aquests temes i sobretot amb ell vam col·laborar amb el desenvolupament del Catotron i estem molt agraïts que està aquí i ens explicarà les coses, les innovacions, sobretot tecnològiques dins de l'àmbit. I jo soc Baibars de la cooperativa de col·lectivats, ja em coneixeu probablement, i jo soc enginyer de dades, cofundador de Col·lectivat, la cooperativa, sobretot treballem en l'àmbit de tecnologies lliures i tecnologies lingüístiques i també crear coneixement obert que aquestes jornades forma part d'aquesta activitat. Doncs, primer de tot, de fet, jo volia començar amb la presentació, amb les introduccions i per ensenyar-vos i preguntar-vos algunes coses abans de començar per veure una mica els perfils. Ja sé que heu omplit el nostre formulari, però per ensenyar-vos les funcionalitats de la plataforma i també intentar fer-ho una miqueta més interactiu, diguéssim, la presentació, us volia preguntar quin perfil teniu i ara poso les opcions. És perquè per saber una mica com farem la sessió, perquè una part és les coses més generals de com és l'estat d'art, una altra cosa és bàsicament les coses més tècniques, més detallades de com desplegar els sistemes, com contribuir als projectes, etc., per saber amb quin nivell de detall podem anar. Estaria bé, doncs us he passat a l'enquesta. Doncs quan dic desenvolupadora programadora no hauria de ser de carrera si contribuïu d'alguna manera al repositori Codi Obert, podeu posar també desenvolupadora, però ja sé que jo crec que com desenvolupadors o perfils tècnics som minoria. Estem esperant per 3 persones més. No sé si tothom ve. Dos persones més. No sé, potser no podeu accedir del dispositiu que teniu, doncs poso, és una mica petita, però la majoria som altres, podeu veure, i tenim algunes científics de dades i també desenvolupadors, doncs està bé, és bastant equivalent, diguéssim, als perfils. Doncs molt bé, amb això passo la paraula a l'Àlex, que ens explicarà els detalls que són més de la part de la investigació. Jo tinc molt de ganes d'escoltar per veure què són les coses noves per aquest àmbit que avança molt, molt ràpid. Àlex, tens la paraula. Vale, perfecte. Doncs suposo que se m'escolta perfectament, no hi ha cap problema. No, facciamo insieme.
Vale, està carregat È una bella esperienza. el PDF? Una parte sì che... Ara t'ho cambio. Vale, gràcies. Una mica. Sì. Stanza non mi piace. Ara ho tens. Non gli piace. Vale, doncs, bueno, bona tarda a tothom. Delle meraviglie per lui. Lì sto... Vale, em sembla... Ara, perfecte. Doncs bona tarda a tothom. Ja en Baibars ja m'ha presentat. Actualment estic fent el doctorat al departament del DETIC, al grup TAL de la Pompeu Fabra, de la Universitat Pompeu Fabra. I aviam, us faré una passada general. Aquesta presentació, bàsicament, us faré una repassada general del que són els conceptes més bàsics, el que hi ha hagut una miqueta fins ara. I, bueno, a motiu d'això, de si hi ha cap persona doncs, que no tingui tot aquest background 100% clar o potser sí que molts ho teniu, però bueno, tot i així ho passaré. Llavors, bàsicament els punts principals del contingut són això, una petita introducció, un repàs històric de la síntesi de la parla. Llavors, un cop arribem al que són les tecnologies del deep learning i després tal com ha dit en Baibars, us comentaré una miqueta alguns temes de recerca actuals que es porten en aquest camp, en el que és en el síntesi de veu aplicant deep learning. Llavors, la primera pregunta que us la podeu fer vosaltres, no cal que contesteu, potser molts de vosaltres ja ho sabeu, però és això, no? Què és la síntesi de la parla? Bàsicament, és la producció, el que posem, no? La producció artificial de la parla mitjançant un sintetitzador. En el seu moment ja podia ser un sintetitzador mecànic, actualment són tots per software, i és el que es coneix com un sistema text-to-speech, en anglès, les sigles TTS, d'acord? Llavors, bàsicament, el TTS el que s'encarrega és una caixa que s'encarrega de traduir un text amb les seves puntuacions, la seva estructura, cap a una veu que és artificial. Llavors, com molts de vosaltres sabreu, hi ha moltíssimes aplicacions actuals que poden servir que necessiten o requereixen d'un sistema TTS, alguns dels quals tots utilitzem com Siri, Alexa, Cortana, avatars virtuals o mecànics em refereixo a robots físics, no? Avatars virtuals assistents de pàgines web, per exemple, com la Renfe o qualsevol aplicació d'ajuda. Els sistemes de navegació, també, com el GPS de mòbil o dedicats. Contestadors automàtics, assistència sobretot a persones amb discapacitats visuals, com per exemple el software JAWS, que es dedica bàsicament a dir tot el que a la pantalla podeu vosaltres veure. Per una persona que no hi veu és un programa molt útil, un software molt útil. Inclús tenim la imitació de veu, el fet de poder, per exemple, imitar la teva veu en el cas que es requerís per algun motiu. Tens l'opció aquesta, no? En pocs segons de la teva pròpia veu, doncs pots fer que una màquina l'aprengui el teu to, el teu timbre i l'imiti per altres frases sintetitzades. També hi ha altres productes i aplicacions, com és la síntesi de llarga durada, com per exemple audiollibres sintetitzats. Això és una cosa que gràcies a les noves tecnologies s'està ja cada cop arribant més a un punt on la qualitat és prou bona i els requeriments són menors i, per tant, són aplicacions que ara mateix estan en auge, per dir-ho, no? Algunes empreses o productes són com aquest, no? Synthetic Audiobook o DeepZen. Llavors, com a part d'introducció, per tant, havent vist totes aquestes aplicacions, el que posem al nostre cap automàticament com a requisit per una veu sintetitzada és que, bàsicament, la intel·ligibilitat i la naturalitat d'aquesta veu sigui el més gran, el màxim possible, el millor possible, el més òptim. Entenem com a intel·ligibilitat la comprensió del missatge, que la veu artificial tingui una correcta vocalització, la transició entre fonemes sigui també correcta, que la puguem entendre, que no hi hagi cap mena de distorsió o glitch,
I la naturalitat, que ja la comentarem també més endavant, és això, no? Una miqueta la similitud amb la veu humana. La similitud es refereix a això, una mica amb que sigui coherent amb el que estem dient, que diguéssim que l'accentuació, l'expressivitat, l'estil, sigui correcte depenent del missatge que estiguem transmetent. Llavors, una miqueta ràpid, per entendre una mica la mecànica de la nostra parla, nosaltres bàsicament tenim un parell d'òrgans, que són els pulmons, que s'encarreguen d'expulsar l'oxigen, diguéssim que seria com una mena de soroll o un impuls, i les cordes vocals al final són unes membranes que vibren a una certa freqüència, que això seria la freqüència fonamental de cada persona. Cada persona tenim un rang, generalment es pot diferenciar d'una forma genèrica, no? Entre dones i homes i nens, tal com us indico aquí. Penseu, doncs, això, que aquesta freqüència és la que delimita, diguéssim, la diferència, no? Pot ser una veu més aguda, una veu més greu, una veu molt més alta, molt més aguda, tipus com un nen, no? Per exemple. I al final el que vull dir amb tot això és que tot el sistema, des dels pulmons fins als llavis, no? Fins on acaba sent expulsat el nostre aire o la nostra veu, el nostre so, és tot un sistema que modela, diguéssim, aquest senyal que estem traient des de dins per provocar, diguéssim, el que són els fenòmens vocals, consonants, xiuxiuejos, d'acord? Llavors, el que seria equivalent, molt ràpidament, no sé si esteu familiaritzats amb el que és el tema, amb la representació espectral d'un senyal, no? Però, bàsicament, cada senyal està composat d'una distribució energètica en diferents freqüències. Llavors, la nostra freqüència fonamental, aquesta que dic, que és la que fa, a la que vibra la nostra corda vocal, té uns harmònics, no? Que seria aquesta corba d'aquí, no? La freqüència fonamental seria el pic més alt i els harmònics que serien múltiples. Llavors, què seria l'equivalent a un filtre que modela aquest senyal amb aquest tipus d'energia? Doncs seria la nostra cavitat vocal i nasal, tot el conjunt, tot el que contenim al crani per on passa l'aire, diguéssim, tot això forma un modelatge d'aquest espectrograma per generar un tipus de senyal amb un tipus de comportament freqüencial. Llavors, aquests pics, per exemple, que posa F1, F2, són els formants. Això ho tens quan generes, quan tu modeles amb la llengua, amb les dents, no? amb els llavis, tot això, tu fas un conjunt de moviments per exemple, extreure una U, una A, una S. Tot això significa que dins del nostre crani estem formant uns filtres que modelen, que varien aquests formants, no? Diguéssim que fem una forma diferent per cada fonema. Llavors, aquesta combinació és el que fa que generi un senyal amb aquest tipus de freqüència. No sé si m'explico, però per sobre la intenció és aquesta, que el nostre crani, tota la cavitat vocal, el que fa és modelar el senyal que estem traient dels pulmons, que passa per les cordes vocals, per treure un conjunt de fonemes concrets. Llavors, el que us comentava, tant les dones, molt generalment, i poden haver-hi moltes variacions, les dones es solen moure entre 165 i 255 hertzos, el que és la freqüència fonamental, per això ja veieu que és més elevada que els homes, i és per això que generalment les veus de les dones solen ser més altes o més agudes que la dels homes. D'acord? I la dels nens que estan per sobre, doncs encara són més agudes. Llavors, una mica ràpidament, una visualització digital o sintètica de la veu, diguéssim, no? Seria, potser això ja ho són una mica més. El que tenim a baix seria la forma d'ona, que està en funció, és un domini en funció del temps i l'amplitud. I el que estem veient, diguéssim, el que hem vist abans, aquesta part d'aquí seria com una llesca d'aquesta representació d'aquí. Llavors, si us fixeu, el que us comentava, imaginem que això, per exemple, és una A, estem pronunciant una A, doncs tenim energia
molta més energia a la banda de la freqüència fonamental i als formants. Val? Inclús, si tenim suficient pràctica, podríem arribar a desxifrar les vocals o els fonemes que estan passant a través del temps per totes les freqüències, coneixent on estan aquests formants. Llavors, aquí ja us estic donant una pista de com es pot després començar a predir d'alguna manera la veu a través d'aquesta informació espectral. Llavors, això és un breu repàs històric de la síntesi de la parla, molt resumidament. Potser penseu que la síntesi és algo recent, però res semblant. Vull dir, crec que inclús abans de Crist ja s'havien modelat alguns caps artificials d'alguna manera mecànica, sobretot pel tema de l'element simbòlic, del misteri i de l'espectacle, potser també una mica també, no? Aquestes llegendes de caps parlants que existien a Grècia, per exemple, doncs diguéssim que ja hi havia aquest interès, tot i que no fos a nivell 100% científic, en generar una síntesi. Llavors, diguéssim que després d'aquestes intencions, no més endavant, ja apropant-nos més cap al segle XVIII, ja es van començar a dissenyar, com podeu veure aquí, de Wolfgang von Kempelen, uns sistemes mecànics per simular la parla. Aquest sistema concretament imita el model que, diguéssim, el funcionament nostre real del tracte vocal, el qual, si feu, per exemple, pressió aquí, deixaríeu anar l'aire com si fossin els pulmons, després teniu aquí un intermig que generaria la freqüència fonamental aquesta, la F0, com les cordes vocals, i després, aquí no es veu molt bé, però hi ha una sortida, com una mena de mànec maleable, el qual, si tu mous d'una manera concreta, estàs generant una combinació, un filtre diferent, perquè l'aire surti d'una manera o altra i puguis variar de vocal o de consonant, per exemple. Llavors sí que més endavant, cap al 1939, ja es va dissenyar com un primer sistema hardware ja amb cap i peus que podia sintetitzar. Es van fer millores, era molt bàsic sobretot, però gràcies a aquest sistema ja es va poder investigar una miqueta més la segmentació, la fonètica, etc. I un cop aquí, la cosa ja va haver-hi un cert interès, es van començar ja a investigar. Cap al 1950, les primeres computadores ja van arribar i es va començar també a indagar una mica la part software. I diguéssim que cap als 60, entre els 60 i 80, va haver-hi un boom bastant gran. Sobretot van sortir inclús, aquesta és una de les joguines de les més simbòliques, diguéssim, a l'Speak and Spell, perquè va ser de les primeres que va incloure com a ús comercial per nens, una joguina, el que era la síntesi de veu, amb altres funcionalitats. I al tenir tant d'èxit, això va estar dissenyat per Texas Instruments i al darrer d'aquest èxit i d'altres productes que es van començar a comercialitzar, doncs va haver-hi una investigació encara més forta cap a aquest camp. I diguéssim que a partir d'aquesta època cap endavant va començar a haver-hi ja un boom bastant més gran d'intentar sintetitzar la veu, ja conjuntament amb l'evolució de l'electrònica. Per exemple, el 1995 va aparèixer en Brola, un projecte de llicència oberta per bases de dades de fonema, de fonètica, de parla, i oferia algoritmes també per sintetitzar bastant bons. Llavors, cap als 2000, que aquí està indicat, apareix aquest concepte, que serà el més important ara mateix, almenys per al que explicaré més endavant, que és Statistical Parametric Synthesis, o síntesi paramètrica de la veu. Aquí ara us ho detallaré, però aquest concepte és important ja que intentava lidiar amb uns certs contrapunts que tenia la síntesi que s'estava portant bastant, de forma que generava una parla bastant natural, que era la concatenativa. Llavors, ara més endavant us ho explico, com us he comentat. Doncs això, en aquest període, generalment tenim ja com dues branques
diguéssim que competien una miqueta a veure quina podia donar un millor rendiment. I teníem això, la síntesi per concatenació i la síntesi paramètrica, que és el que us he comentat. Molt ràpidament, la síntesi per concatenació es basa en això, concatenar, agafar una base de dades molt gran, segmentar-la en petits trossets d'àudio generalment a nivell fonètic, i el que es feia era buscar la combinació de segments d'àudio més adequada per generar l'àudio més òptim possible, òptim, diguem, intel·ligible i natural. Llavors, és això, com a punt més fort tenia una naturalitat bastant elevada, perquè no deixaven de ser trossos de veu real. El que passa que com a contrapartida és que sempre havia de tenir adjunta una base de dades molt gran. Al final són petits retalls, que tots aquests retalls estan tallats i, per tant, a l'intentar ajuntar es solien generar una mena de distorsions o glitches entre un son i l'altre. Sí que és cert que es van implementar tècniques de processament de senyal per suavitzar aquestes transicions, però tot i així encara existia. I generalment no oferien tanta flexibilitat a l'hora de modificar, de voler modificar el senyal de sortida, no? La parla de sortida. I d'aquests contrapunts va aparèixer o estava lluitant, diguéssim, la síntesi paramètrica, que bàsicament és tot el contrari. És intentar representar la veu d'una forma paramètrica, amb valors, d'acord? O sigui, tot està representat amb números i es generava mitjançant models estadístics, també per buscar la millor seqüència de característiques que podien generar la veu sintètica que volien. Llavors, com a punt molt bo és que no requereix de cap base de dades adjunta i és més flexible a l'hora de realitzar modificacions. Llavors, clar, en el seu moment, la síntesi paramètrica no tenia una qualitat, o li costava arribar a una qualitat molt bona comparada amb la concatenació. I era per això que precisament les dues estaven competint. Llavors, com a model o esquema molt general, d'acord, per tenir ja una primera imatge del que és un esquema bàsic d'un TTS, d'un text-to-speech, d'un sistema, d'aquestes últimes dècades, un convencional, diguéssim que podíem definir-lo com amb dos blocs, que seria el front-end i el back-end. El front-end es dedica a analitzar el text d'entrada, en aquest cas seria Jova, Chef, Porti, sisplau, etc. Faríem una anàlisi del text, que el que faria principalment és normalitzar-lo, convertir els números en paraules, treure les majúscules, el que calgui, catalogar les paraules, fer el preprocessament corresponent i llavors passaríem dins aquest stage també una anàlisi, també inclouria una anàlisi lingüístic, que seria la transcripció fonètica, el phrasing, entonació, diguéssim, podríem separar-ho també sintàcticament, podem fer diverses capes de segmentació per intentar definir el màxim possible tota l'estructura i tota la informació que ens donava aquell text abans d'enviar-ho cap a la generació. Sí que és cert que hi ha altres models que, per exemple, la durada es passaria aquí, en aquesta zona aquí, perquè es prediu conjuntament, etc. Però generalment podríem dir que aquest seria un esquema general. I el backend, al final, és la generació d'ona de forma artificial. Podeu veure aquí un exemple, intentar buscar, això serien els grafemes, o com sonarien les paraules per representar-les simbòlicament. I tot això seria com un equivalent a com el que entraria, tot aquest conjunt a nivell fonètic, amb totes les descripcions i estructuració, entraria a la generació d'ona. I aquí es decidiria, en funció de tota l'anàlisi, com generar l'ona. Llavors, què tenim? Que ara, si ens centrem més a la part estadística, que jo us he comentat abans, al final, d'aquests dos, de la síntesi concatenativa i la paramètrica, és la paramètrica la que al final, a grans trets, ha guanyat. Perquè al final el que són els models deep learning també, ja us ho comentaré, no deixen de ser models estadístics, paramètrics, per sintetitzar la veu amb qualitats molt notables. Llavors, aquests models estadístics, al final,
el que es converteix és que tenim també un front-end. Això són esquemes molt generals, d'acord? Llavors tenim aquí el front-end, que es dedica, doncs, al que hem comentat, a treure tots els trets lingüístics de l'entrada, i després el que tenim aquí és un model estadístic, que el que fa és, en funció de la informació que li arriba, ens traurà una sèrie de vectors, de característiques, d'acord? Diguéssim, en funció del temps, en un temps constant, que seria un equivalent, per exemple, cada 10 milisegons, doncs trauria un vector de característiques, i aquestes característiques generalment fins ara s'han inclòs la freqüència fonamental, que us he comentat abans, el Mel Frequency Capstone Coefficients, que en general donen una informació del comportament suau, separant el comportament suau del ràpid, de la informació, i es va demostrar que era útil també per tenir-ho en compte. I després, la variació dinàmica d'aquests coeficients, que més endavant també es va demostrar que ajudaven a donar una síntesi més suau, més suavitzada de la parla, diguéssim. Llavors, un cop havent tingut tota la síntesi, havent predit, diguéssim, totes les característiques per cada X milisegons, d'acord? Tenim una seqüència de vectors i aquesta seqüència de vectors al final el que es fa és enviar-la al generador de forma d'ona. I aquí ja tenim la síntesi, que seria el que coneixem com a vocoder. Aquí amb més detall, no entraré tampoc molt més en profunditat, però en el que és aquest model acústic estadístic que us he comentat just aquí abans, aquest d'aquí, el que tenim és això, que cada vector inclou informació de pitch, que és l'F0, també trobareu com a pitch, les MFCC i variació dinàmica i lliures d'incloure més o menys. Llavors, el que tenim són models que inclouen, generalment en aquest model estadístic també s'inclou a part o en paral·lel un model de predicció de duració per saber quants frames de duració de temps ocuparà cada fonema, per exemple, i amb aquests models estadístics que tot i estar basats en models de Markov, dins cada estat està modelat com una funció probabilística, per això són estadístics, i sempre s'escull, diguéssim, el vector més probable segons la condició, l'estat en el que ens trobem, el fonema en el que ens trobem. I així, mica en mica, a través d'un algoritme per recórrer, diguéssim, tot el mapa de probabilitats, obtenim la seqüència de pitch, de Mel-Capstone, etc. I a partir d'aquí ho passem al filtre i generem la síntesi. Llavors, molt general també, com es basa un vocoder o com estava fins ara dintre d'aquests models paramètrics en què es basava el vocoder? Doncs també es basava en el mateix principi, un principi molt similar al de la funció humana o al de la funció mecànica que us he comentat. El que tenim és que per la F0 actual tenim un tren de polsos, tenim un soroll blanc, i segons si hem de modelar o hem de generar un so, un voiced, per exemple, una vocal o una S, una T, algun fonema sord, aquesta decisió que està predita farà que vagi o cap a soroll o cap a la freqüència fonamental aquesta actual, que decideixi. I a partir d'aquí, si és una vocal A, per exemple, enviarà el tren de polsos i aquí, amb l'ajuda de la representació dels coeficients Mel-Capstone, que és l'equivalent a la forma que hi ha dels formants que us he comentat abans, que es multiplicaven al final les dues envolvents i sortia, diguéssim, l'espectre de la vocal o el fonema desitjat, doncs això és l'equivalent, d'acord? I si és una S, per exemple, que és sorda, doncs s'envia soroll blanc, que és el que nosaltres emetem quan estem dient un fonema sord. Llavors passem al que és l'arribada del Deep Learning. Podria dir que més o menys va arribar el Deep Learning una miqueta cap al 2000, tirant cap a 2010, potser es va començar ja a experimentar amb moltes aplicacions, no només amb veu.
I molt bàsicament, per qui no els hi soni, bàsicament el deep learning són models estadístics que, això, mitjançant algoritmes d'aprenentatge automàtic, són capaços d'extreure característiques, quan dic abstractes i de diferents nivells, ara ho entendreu, és perquè nosaltres no controlem, a diferència del que fèiem amb els models paramètrics convencionals, de que nosaltres triem, volem la F0, volem els Kebstrull coefficients, etc. El deep learning el que fa és extreure ell mateix, a través de l'entrenament, de forma estocàstica, decideix quines característiques extreu d'aquest conjunt de dades, no? I assumim que està extraient unes característiques òptimes per la resolució del problema, no? Per tenir un bon resultat, diguéssim. Però nosaltres desconeixem quines són. Llavors, ara ho entendreu també, que és a diferents nivells, ja veureu que al final és un sistema que és un model multicapa. Llavors, el que recorda o el que està basat, els que són els models deep learning, és en les neurones del cervell. El model bàsic, que són les xarxes neuronals artificials, ja existien de fa potser uns 50 anys o més. Estaven proposades. El que passa és que eren models que havien de ser molt simples perquè a nivell computacional no hi havia manera d'explotar-les d'una millor manera, no? Explotar-les més. Avui en dia s'han descobert algoritmes, formes d'entrenar i tenim, gràcies a això, a l'actualitat, doncs tenim sistemes molt més potents i podem utilitzar models molt més grans per optimitzar el problema. Llavors, el que us comento, aquí l'equivalent, si això és una neurona nostra real, biològica, l'equivalent serien aquestes, ara no recordo bé si són les dendrites aquestes i les sinapsis. Diguéssim que aquesta seria com els inputs de la neurona, que al final passa això, el que fa és rebre una informació des de diferents bandes, aquí la tracta i l'envia cap a l'output. I diguéssim que l'element bàsic d'una xarxa neuronal al final és el mateix. Té uns inputs, que al final això seran uns pesos, unes entrades amb uns pesos concrets, que aquí també diguéssim que existiria una mena de pesos, i això el que tracta, diguéssim, la combinació de tot això el que fa és emetre una sortida basada en una funció no lineal, generalment. I això, diguéssim, que imita bastant el comportament, ja que el pols elèctric que emet la neurona, després de tractar el senyal, inclús arriba experimentalment a semblar-se una mica al que eren les primeres funcions d'activació, que seria aquesta F de N. Llavors, el que veieu és això. Un model molt bàsic de deep learning, al final, és el que us he comentat. Diguéssim que això seria una neurona amb les entrades i la sortida, o les sortides, portat a l'extrem. Tenim que podem processar una entrada amb diversos valors i podem anar jugant amb la quantitat de capes i amb la quantitat d'unitats que pugui tenir cada capa. I diguéssim que el que es suposa és que a cada capa es modela o s'extreu o es transformen una sèrie de característiques abstractes, nivell per nivell. Hi ha estudis que potser comenten que les característiques més abstractes estan potser pel centre, cap al final. Hi ha una certa jerarquització, però el que és cert és que la pròpia xarxa neuronal estudia, diguéssim, que treballa de manera cega cap a nosaltres. Llavors, si recordeu el model que us he comentat abans, al final, el millor que tenim de l'arribada del deep learning és que les coses se'n simplifiquen bastant. Què passava abans? El problema que teníem era que els models estadístics paramètrics convencionals que us he comentat, què passava? Que com tenen models de llenguatge, tenen processadors de llenguatge, o sigui, diguéssim, de text, per extreure els fonemes, la transcripció fonètica, etc. Tot això al final, per entrenar, requereix un etiquetatge, una notació, que això és un esforç extra. Generalment és això, si volem que sigui depenent del context, la generació d'ona, el modelatge, depengui del context
de molts aspectes diferents, variables. Volem modelar la durada, per exemple. Tot això són coses que anem inflant i que hem de dissenyar, hem d'entrenar acuradament i hem a sobre de pensar quines són les millors característiques, cosa que fa que al final requereixi de bastant temps i esforç relativament en entrenar un model estadístic. I què passa amb el Deep Learning? Doncs que s'ha arribat a un punt en què tota aquesta tasca es simplifica bastant o l'eliminem directament. El front-end, per exemple, al final podia ser com a feina nostra, generalment en aquests sistemes text-to-speech en Deep Learning, és que l'input tan sols l'hem de normalitzar. Vull dir, podem implementar un parell de scripts bastant senzills, ràpids, que normalitzin el text, però no ens cal cap anotació. O sigui, el que podem dir és que un cop està preparat el preprocessament del front-end i ja cap al final no hem d'etiquetar res. Senzillament hem de tenir l'arxiu d'àudio i la transcripció, que la transcripció és el text. Llavors, el que passa és que preprocessem la seqüència per normalitzar els valors, les majúscules, la puntuació, el que sigui, i un cop aquí els models el que fan és ja fer vectors compactes per representar cada símbol de la seqüència. Podem decidir si volem fer-ho a nivell fonètic o a nivell de caràcter. Funciona igualment. I llavors, d'aquesta manera el que fa ja és processar tot, i d'un model estadístic podem extreure ja directament no un conjunt de característiques, com teníem abans, sinó que ja podem inclús generar l'espectrograma. Com el veieu aquí, potser es veu una mica petit, però és com el que us he comentat abans. Seria l'espectrograma en funció del temps. Aquí seria els segons que duraria l'àudio, aquí seria la banda de freqüències i això seria l'activitat. D'acord? Que al final, si està ben dissenyat, podem inclús això, trobar la freqüència fonamental, els formants. O sigui, aquests models són capaços de generar directament aquest espectrograma. I llavors, els models més generals, ara us detallaré els dos grans sistemes que hi ha, com els esmenten, però diguéssim que aquest espectrograma, només amb aquesta informació ja apel·lada, la podem enviar a un altre model, a un vocoder, i generar la forma d'ona. I és el que us comento aquí. I en el millor dels casos, que també us facilitaré alguns models que ja existeixen, i és que ara mateix, actualment, hi ha models que són capaços de fer-ho tot en una única estructura. Sí que és veritat que això, que hem de normalitzar el text, preparar-lo una miqueta, el mínim, el just, i un cop això, passar-lo pel model i directament ens pot arribar a retornar senyals d'àudio inclús a 24 kHz de bitrate, o sigui, amb una qualitat molt elevada. Va bene come sto, grazie, buonasera. Llavors, aquí està una miqueta el que us comentava. Dic això, els models paramètrics de síntesi de veu basats en Deep Learning han simplificat els requisits per crear un sistema TTS. Amb els models paramètrics convencionals, el que us deia, calia una anotació prèvia de les dades de text i la necessitat de modelar la durada, totes les possibles variacions fonètiques i trobar quins trets acústics eren els òptims. I ara, amb els models de Deep Learning, no cal anotació en el text i podem assumir una extracció i transformació de trets acústics dins del propi model. I llavors, el que dèiem al principi, els dos trets més disputats o el que es busca, l'objectiu, la intel·ligibilitat i la naturalitat, a més, que ofereixen aquests models d'EL actuals és clarament superior. Llavors, ara sí que entrem una miqueta en com s'estructuren bàsicament aquests models o aquests sistemes TTS. Com s'estructuren aquests models TTS? El que us he comentat abans, si anem a aquest d'aquí veieu que són dos models. I ara us els concreto. Això seria traduït a què? Tenim un model que es diu text-to-mel, i aquest model el que s'encarrega és generalment de transformar el text a espectrograma. Per què es separen aquests dos models? Originalment es separa perquè
fins fa pocs anys, doncs, era un desafiament molt gran el fet d'intentar compactar-ho tot absolutament en un sol model i tenir uns resultats a l'alçada, diguéssim, de l'estat de l'art. Llavors, d'alguna manera, doncs, es va començar a separar per centrar-se més en la part del model acústic aquest que genera els trets acústics o l'espectrograma i el vocoder a part, també entrenat en paral·lel amb les mateixes dades. D'acord? Llavors, el primer model aquest seria el que seria el Text2Mel, que bàsicament és un model anomenat genèricament, perquè aquesta estructura s'utilitza en altres camps, això és un model sequence to sequence, que es diu. Aquest model sequence to sequence es diu així perquè estem transformant una seqüència, que en aquest cas és text, a una seqüència de frames espectrals. No? Al final és el mateix. Tenim paraules i després aquí tenim vectors de frame espectral. I en aquest cas doncs, s'anomena concretament Text2Mel perquè transforma això cap a l'espectrograma a escala mel. Val? O sigui, està filtrat perquè ocupi menys, vull dir, no estem treballant amb tota la banda real de 8K o 5 kHz de marge, sinó que l'estem optimitzant una miqueta a una escala que s'assimila més al que és el rang de parla humana. Llavors, transformem una seqüència d'entrada de text a una seqüència d'una altra naturalesa, l'espectrograma. El codificador és un model deep learning que el que fa és codificar cada símbol com un estat intern, que seria això d'aquí. Això seria uns vectors de característiques que no coneixem, que són totalment abstractes, i generar aquesta seqüència. La longitud seria el número de característiques que tindria, el número de caràcters que tindria la seqüència d'entrada i això, la dimensió del vector, que això ho decidim nosaltres. Poden ser 500, 200, el que vulguem. Dimensions, em refereixo. Llavors, tot això aquí es passa al decodificador, que el que fa és processar aquests estats sortida del codificador per generar a cada moment un frame o un paquet de frames de l'espectrograma, o sigui, una altra seqüència. Què passa? Doncs que us afegeixo això ràpidament, que és el mòdul d'atenció, que és una implementació que es va fer a posteriori d'haver dissenyat aquest tipus de model, que és el que fa és aprendre a decidir quins són els estats que tenen més rellevància per la sortida actual que ha de generar. És una mica com de lògica, no? Si jo estic intentant generar una E, doncs si la E està aquí potser em fixo en els veïns més que en el principi de tot que ja he vist abans. I això el que fa és una miqueta optimitzar el resultat, acotar una miqueta més la decisió i la informació que necessita el decodificador. Llavors, bàsicament crec que us ho he comentat ja tot. Aquests models sequence s'apliquen per generar una representació espectral de la veu sintètica, que seria com un equivalent a això a la sortida del model acústic convencional. Diguéssim que aquesta part inclou part del front-end i el model acústic, i aquesta sortida s'envia a un altre model deep learning que transformarà l'espectre en una forma d'ona sintètica. Aquest model, segon model que us comentaré, és el Neural Vocoder. Llavors, com a general, definicions generals, la suma dels dos models, Text2Mel més Vocoder, podem dir que tenim un conjunt que és un sistema complet TTS, Deep Learning. Veureu que en alguns articles es parla del end-to-end, com veureu aquí més a baix. Diguéssim que end-to-end es refereix com a de principi a final tot englobat i molts d'ells no ho són perquè són dos models separats i sumats. Llavors, sí que és veritat, per això, com us he comentat abans, que existeixen ja models que compacten totes les funcionalitats en un sol gran, anomenat, aquests sí que són full end-to-end text-to-speech. Llavors, ara aquí sí que ja presento una miqueta, ja veu aquí que hi ha molts enllaços. Això és una llista de models que són més reconeguts o són més esmentats a la bibliografia, d'acord? En un d'ells, o sigui, en tots ells teniu un repositori, o sigui, teniu l'enllaç al repositori,
he intentat recopilar, tot i que molts d'ells no són la versió oficial dels autors, sinó que són gent doncs, que el replica, però de manera bastant fidedigna, i tots ells estan programats amb la llibreria PyTorch. Això ja depèn de cadascú, depèn de la seva preferència o del que s'hagi format. Jo personalment a mi m'agrada treballar amb PyTorch perquè crec que per investigació i per tafanejar, per provar coses, idees que tinguis, el que sigui, és una llibreria bastant senzilla d'implementar, bastant àgil i hi ha moltíssima referència i molta documentació. Per tant, vull dir, si ho esteu dubtant o si us interessa la meva opinió, ja us comento que PyTorch per mi és el millor. I per suposat que molts d'aquests, m'atreviria a dir que tots, però potser no tots, però el 90% o el 95% estan en versió TensorFlow també, per qui jugui amb aquesta llibreria també. Llavors, Vibers, no sé si vols que mirem... Podríem revisar, si voleu, una miqueta, passar per sobre algun repositori i hi ha alguns enllaços com aquests que són mostres d'àudio perquè pugueu comparar una miqueta, pugueu escoltar una miqueta com sonen aquests models. Àlex, jo crec que podem tenir feedback per la manera que comparteixo. Jo vaig un per un, si em diràs, jo entro a la pàgina i després podem escoltar una mostra i després anem un per un. Jo crec que mentrestant no podràs parlar perquè molt possiblement tindrem feedback. Doncs per al primer, quin vols que vagi? Mira, a veure. D'aquí tinc una mica, si vols... us vaig a comentar. A nivell personal, jo estic treballant amb el model Tacotron 2, que és aquest d'aquí que veieu, d'acord? Ara us faig un resum conceptual. Sí que és cert que això s'ho puc comentar. Aquests models TextUML, els més reconeguts, veieu que hi ha dues categories, que són autoregressius i no autoregressius. Els models autoregressius, bàsicament, són models que depenen de mostres anteriors sintetitzades per sintetitzar la nova. D'acord? Això s'ha fet així, diguéssim que de forma clàssica també ha existit aquesta forma de sintetitzar i s'ha portat a aquests models grans de generació i funcionen bastant bé. El que passa és que tenen uns hàndicaps que fan que diguéssim que donen certes traves, no? Per exemple, en els models autoregressius, el principal problema que tenen aquests és el temps o el cost de generació. Què passa? Que nosaltres entrenem i a certa durada, diguéssim que, clar, com han d'esperar diguéssim que no es pot paral·lelitzar la inferència. Què vol dir això? Doncs que quan jo vull sintetitzar m'he d'esperar als anteriors frames per generar el següent, després un altre cop, després un altre cop, després un altre cop. Tot això són voltes i voltes i voltes que el model ha d'anar fent i ha d'anar passant un per un o de dos en dos si generem de dos en dos, és igual. Llavors, què passa? Que el temps de síntesi creix en base a la llargada o a la duració del clip que volem sintetitzar. D'acord? Tot i així, té una forma de funcionar bastant més natural, bastant fàcil potser de comprendre, i tot i així aquests models segueixen sent triats per la investigació i per fer aplicacions noves. Llavors, què passa amb els no autoregressius? Ja veieu que parlen de fast speech, Paranet, aquest no té res a veure, no? Glow TTS, fa un altre... Tots aquests el que fan és que, treballant diguéssim que incorporen com una mena de model de predicció de duració de durada dels caràcters o dels fonemes. Internament són capaços de treballar en paral·lel, en el conjunt total de l'espectrograma a generar. I, per tant, el que fan és que són independents o són robustos a la longitud del text a sintetitzar. Per tant, això també és una millora. I sí que us he posat, per exemple, aquí,
Suposo que podrem escoltar algun exemple perquè pugueu veure que més o menys són similars. Les qualitats són bones, també. Són models més nous. Aquests sí que són els primers que van començar amb aquest tipus d'estructura. Fan servir capes recurrents. No sé si us sonen, però bueno, bàsicament són capes que tenen en compte el context, tenen memòria, i els no autoregressius, molts d'ells fan servir capes convolucionals, que ja s'han demostrat que en general funcionen prou bé per quasi bé tots els àmbits i són més ràpides i més fàcils d'entrenar. Llavors, si vols entrar, per exemple, us ensenyo una cosa abans de començar. La següent diapositiva us he facilitat un esquema general del Tacotron 2, per exemple, que és el que us he comentat que estic fent servir. Us comento perquè almenys el que està bé és, per exemple, venint d'un model convencional paramètric, sabem que tenim la part d'anàlisi i estructuració del text, com us he comentat, i després s'enviava a un model acústic per generar les característiques acústiques de sortida, per després passar-les al vocoder. Aquí podeu veure que, a grans trets, és una miqueta la intenció que segurament seguien a l'hora de dissenyar aquest sistema. Què passa? Que aquí tenim l'entrada, que això seria la seqüència de caràcters del text d'input, que ho han separat en caselles. I què passa? Que aquí això està normalitzat automàticament, amb un altre script, el que us he dit. Llavors, això passa al character embedding, que és una capa, bàsicament, que transforma cada símbol, cada caràcter, en un vector embedding de 256 dimensions o així, no? Diguem, un subespai, en un espai vectorial dins d'aquest rang, i el que fa és passar per un conjunt de capes que el que fan, com és convolucional, el que fa és treballar localment de 5 en 5, va fent com saltets de 5 en 5 caràcters a cada característica, no? I al final el que fa és com un escombrat. I el següent stage, el següent nivell, fa un escombrat encara més gran, perquè diguéssim que es va com menjant de 5 en 5. I què passa? Doncs que al final, d'alguna manera, podem pensar que guarda informació local a diferents nivells. I més, al final, per acabar en aquest tros, el que tenim és una xarxa, una capa bidireccional recurrent. Què fa això? El que fa és escombrar les pròpies seqüències per cada característica, però d'una banda i de l'altra, i això es podria traduir a que el que intenta és, diguéssim, com agafar memòria de la informació de tot el context que hi ha de principi a final, d'una banda i de l'altra. D'acord? Llavors, al final, el que passa és que aquí, a la sortida, veieu? Això seria la part de l'encoder del model, com us he dit abans. Això seria el mòdul d'atenció, que us he dit també que es fixarà en tots els estats que tregui l'encoder, es fixarà en els més rellevants que li sembli, per després passar i processar el decoder del sequence to sequence, i a la sortida traurà això, traurà la representació espectral que després s'enviarà al WaveNet. Llavors, senzillament és això, que dic que podeu veure que sí que hi havia una certa lògica en dissenyar aquest model. D'altra manera, hi ha hagut molts models ara que tot i no ser autoregressius o tenir característiques una mica diferents, s'han intentat també agafar parts d'aquest model base, diguéssim, que és com el principal o el més extès. Llavors, aquí, si voleu, doncs això... Sí, perdona, Vaibars. Puc proposar una cosa, Sí. Àlex? Ja arribem a una hora. Jo tinc una part que vull ensenyar coses. Jo faig aquesta part d'ensenyar alguns mostres d'àudio. Si pots acabar la teva part, doncs farem aquest pont. Vale? Sí. Acabem i després jo faig. Cap problema. Doncs ràpidament, sí, per no entretenir més. Després us he facilitat això també, els models en neural vocoder més reconeguts, i aquí també hi haurà mostres per poder escoltar-les, que el Vaibars us les ensenyarà més tard. Llavors, també us he facilitat un parell de models que són full end-to-end.
aquest és de fa, crec que un mes, i aquest em sembla que també té 2 o 3 mesos. Vull dir, són molt recents i és un camp que en general està molt al dia i que en cosa de 30-60 dies pot sorgir una altra proposta. Llavors, us comento ràpidament els temes de recerca actuals, almenys que tenen relació una miqueta amb el que estic fent. Val? Ràpidament, el que tenim, per exemple, un tema principal, transferència d'estil de parla i control d'atributs prosòdics. Val? Què significa això? La prosòdia és el que us dic, és l'estudi dels elements de la parla que són propietats d'unitats articulatòries superiors a la parla. És a dir, l'accent, l'entonació, l'estrès, el ritme, etc. Llavors, sabent això i sabent que l'estil de la parla, em refereixo a si he de parlar amb més energia o amb més efusivitat, estic simulant un diàleg, etc. El que s'està treballant és, per exemple, enregistrar una sentència d'un parlant qualsevol per imitar l'estil de la parla a la mateixa frase o a qualsevol altra desitjada. Aquí diria que podeu trobar... sí, crec que sí que són exemples d'aquest treball. Val? Bàsicament això, no? O sigui, que podem, un cop entrenat el model, tu pots parlar, tu pots enregistrar amb un estil diferent i encara que la frase de sintetitzar sigui un altre missatge completament diferent, tractarà d'imitar l'estil o l'entonació, la intenció del qui l'ha gravat. Generalment amb això també s'apliquen, per exemple, el que s'anomenen Gaussian Style Tokens, que el que són és uns afegits al model, el Tacotron 2, per exemple, uns afegits al model que el que fan és, de manera no supervisada, es queden amb certa informació de l'espectre, no? Del senyal durant l'entrenament, en paral·lel a l'entrenament, a la síntesi normal que s'està fent, no? A l'entrenament de síntesi. Llavors, el que passa és que amb això, després, durant la inferència, durant el testeig, podem aplicar uns pesos en aquest banc de tokens, que són com uns vectors allà que s'han quedat amb informació, no? de la parla, i aplicant uns certs valors a cadascun, una combinació arbitrària, la que vulguem, el que fa és afectar a la parla o sigui, a l'estil de parla de la síntesi al final. El que passa és que, bueno, costa, en aquest cas, com és no supervisat, costa de controlar com canviar aquest estil, com decidir. Llavors, altres propostes més recents, com els Gaussian Mixture Variational Autoencoders, és una altra variació que se li ha afegit en un model d'aquest Deep Learning, que el que permet, al final de tot, és que el model trobi unes característiques, uns atributs intrínsecs de la veu, que en aquest cas seran atributs prosòdics perquè les dades tenen variació prosòdica, i el millor d'això, que per mi em sembla un gran avanç, no? És que es generen uns vectors acústics d'aquesta part extra que si els modifiquem, cada valor cada dimensió d'aquest vector acústic el modifiquem manualment, estem modificant una part concreta de la veu, no? Ja sigui la velocitat de la parla, ja sigui la intenció, ja sigui el volum, inclús l'accent d'anglès, per exemple, si s'ha entrenat amb diferents accents anglès. Llavors, és una bastant interessant. Bueno, aquí no m'hi pararé gaire. És un esquema d'una variació dels style tokens que vaig treballar, que bàsicament l'entrenament original era amb l'espectrograma general, com aquí, però en aquest cas jo ho vaig simplificar amb una versió més buida, diguéssim, no? Perquè és només la representació espaial del pitch, de la freqüència fonamental, i codificant-la i afegint-la en els style tokens aquests, el resultat també era similar, vull dir, aconseguíem una variació donant per fet que els formants aquests que dèiem sempre estan una mica en dependència a la freqüència fonamental. I després, com un altre tòpic, tenim la millora de la naturalitat a través de característiques lingüístiques, i em sembla bastant interessant aquests dos aquí perquè en un d'ells es millora la pronunciació i la naturalitat de la síntesi a través de la informació sintàctica, el que és l'estructura, la relació entre paraules, de la frase d'entrada. I llavors amb aquest treball també s'ha treballat amb el model de Tacotron, perquè veieu que molts d'aquests treballs es mouen en aquests models.
Llavors, també hi ha un altre treball bastant interessant que el que fa és solventar el problema del tacotron amb els Variational Autoencoder. El problema és, com us he comentat abans, tu pots decidir, pots variar certs aspectes de la prosòdia. El que passa és que si vols fer una combinació concreta, has de filar massa prim, perquè has de com investigar cada dimensió quin valor s'adequa més al que tu vols. I, per tant, en aquest treball intenten com automatitzar aquesta decisió a través de les característiques lingüístiques del text d'entrada. Cosa que també em sembla això, no? Una implementació bastant interessant. I res, i al final una altra ràpida també, doncs, que això, tenim sistemes Neural TTS amb múltiples veus. Bàsicament, amb un Speaker ID tu pots afegir una informació de l'speaker i al final el que fa és clusteritzar i generar internament una distribució que sap discernir entre els parlants, no? Entre si és dona o home, ja veieu que aquí hi ha una clara separació, val? I després entre el gènere sap distingir entre diferents veus. Val? I aquí potser es veu molt petit, però les X crec que són les síntesis i les rodones els punts reals. El cas és que quan tu vols sintetitzar amb aquella veu sí que s'aproxima molt al clúster d'aquella veu corresponent. Per tant, és consistent. I això a grans trets és tot. Així que si Vibers vols passar a dir la teva part i passar i mostrar uns àudios, doncs potser ajuda també una miqueta a veure... Sí, doncs el que faré és, jo no us escoltarà, jo faré un per un, lentament, i tu pots explicar mica a mica, però no sabré què estàs dient per no tenir el feedback. Començaré amb Tacotron i després faré Tacotron 2 i semblants i després al final faré uns quants de non-autoregressive. Vale. Val? Vale, em sembla que això és el Tacotron 1. Jo crec que com... a veure... No sé quina és la diferència entre una sample i l'altra. Vale, from model train. Sí. Scientists at the CERN laboratory say they have discovered a new particle. There's a way to measure the acute emotional intelligence that has never gone out of style. There's a way to measure the acute emotional intelligence that has never gone out of style. President Trump met with other leaders at the Group of 20 conference. Val, aquest aquí això és... Vale, mira, no sé si em sents, Vibers? Have now come into general use and are obviously a great improvement on the ordinary modern style in use in England, which is in fact the Bodoni type. Això que està reproduint, aquest aquí, el WaveNet, és un neural vocoder, val? És com el primer que es va presentar, diguéssim. Have now come into general use and are obviously a great improvement on the ordinary modern style in use in England, which is in fact the Bodoni type. Have now come into general use and are obviously a great improvement. Veieu la diferència? Això, Griffin Lim és un algoritme, al final no deixa ser un algoritme iteratiu, que el que fa és transformar també l'espectre generat a veu. El que passa és que això no és un model neuronal entrenat i, per tant, com hi ha uns certs canvis que no és capaç de solventar i, per tant, se sent així mig robòtic, que ja suposo que es pot intuir una miqueta, i que WaveNet, al estar prou ben entrenat i dedicat a... Scientists at the CERN laboratory say they have discovered a new particle. There's a way to measure the acute emotional intelligence that has never gone out of style. President Trump met with other leaders at the Group of 20 conference. President Trump met with other leaders at the Group of 20 conference. No sé si noteu la diferència. Aquest últim, aquest segon, era Tacotron 2,
que era la millora. És un model més lleuger que el primer i, a part, els resultats són quasi bé millors. El primer Tacotron és molt farragós en quant a pes i complexitat. Després tenim aquest del Chartuwaf, també, que és un altre model similar. La Tierra vista desde el cielo. Los objetos del proceso pueden estar afectados o no por el mismo. Determinación de la durabilidad de la madera a la pudrición por hongos. Los objetos del proceso pueden estar afectados o no por el mismo. Determinación de la durabilidad de la madera a la pudrición por hongos. Vale. Vale, això són demos d'això de models que no són autoregressius. Aquí tenim un recopilatori. Ask her to bring these things with her from the store. Ask her to bring these things with her from the store. It is the man behind the gun that tells. Veieu, hi ha una diferència. Vull dir, les qualitats People look, but no one ever finds it. People look, but no one ever finds it. Veieu que inclús té més força el que és el paranet. Aquest és un dels... Ask her to bring these things with her from the store. Deep Voice 3 sí que és autoregressiu. I Paranet i Fast Speech són dels dos més nous que no són autoregressius i que són capaços de sintetitzar d'una manera molt, molt ràpida. Aquest és un altre dels models més recents, també. But Mrs. Solomons could not resist the temptation to dabble in stolen goods, and she was found shipping watches of the wrong category to New York. But Mrs. Solomons could not resist the temptation to dabble in stolen goods, and she was found shipping watches of the wrong category to New York. Aquest tercer sí que és síntesi completa. Glow TT és aquest de 0.33. But Mrs. Solomons could not resist the temptation to dabble in stolen goods, and she was found shipping watches of the wrong category to New York. But Mrs. Solomons could not resist the temptation to dabble in stolen goods, and she was found shipping watches of the wrong category to New York. No sé ben bé quin és el paràmetre aquest de temperatura, però bueno, ja veieu que segons quina variació tenen certa flexibilitat i l'estil varia també lleugerament, però la qualitat és estable i ja veieu que tenen molta expressivitat i aquests últims són capaços de sintetitzar d'una manera molt ràpida. Vull dir que ara mateix la tendència és a intentar buscar models molt ràpids i amb una qualitat equiparable. Vale, he tornat. Em sentiu? Sí. Vale, molt bé. Doncs, torno als slides que tinc jo. La idea que tinc és, sobretot, parlar el que tenim com a eines, perquè una part de les jornades és parlar la situació del català i tenim algunes eines ja i per veure com podem aprofitar-les, com podem continuar a desenvolupar-les, mantenir-les, etc. I per això, per no allargar més, tenia altres preguntes per dinamitzar una mica perquè ho deixo per al final. I jo vull compartir dues coses, bàsicament. Una cosa és... D'acord. Una cosa és com desplegar Catotron a la producció, perquè jo sé mínim hi ha una persona que està interessada en això, i una altra part és parlar dels repositoris que Àlex ja va mencionar i des del punt de vista més pràctica, quines les avantatges d'un comparat amb l'altre. Doncs, abans de començar com desplegar la Catotron, he d'explicar una mica per les persones que no saben què és Catotron, per això torno al navegador un altre cop i eliminar
Aquestes ja veieu, no? Sí, es veu. No? Doncs sí, per resumir, ja hem parlat potser moltes vegades i a l'altra sessió també. Catotron és el sistema de síntesi de la parla basat en Tacotron 2, bàsicament. I és la pàgina de web nostra del Catotron i tota la informació està aquí. Té una mica... té un enllaç llarg, però per recordar-ho ja podeu dir... ho sento... a collectivat.cat/catotron i apareix la pàgina. Ho dic perquè tots els models estan aquí, està entrenat per dues veus, una femenina i una masculina, i clar, necessitem també els vocoders. Waveglow és el general, no hem fet res perquè funcionava bastant bé, però és més lent, i tenim el vocoder també en Melgan, que és un vocoder més ràpid, que nosaltres estem treballant amb pocs recursos, com qualsevol projecte de codi lliure. Per això necessitàvem un sistema una mica més eficient. I volia mencionar com és l'estructura als repositoris, perquè tenim dues. Una és el Catotron, està a Collectivat.dev, i l'altra és Catotron CPU. El Catotron és un fork de NVIDIA Tacotron 2, i està aquí. I el que vam fer era escriure aquest frontend pel català. Doncs els models són completament compatibles amb el Tacotron 2 de l'NVIDIA, però sense saber la idea que tenen ells de gestió del repositori. No volíem fer un pool específic pel català, hem fet un fork per fer aquest frontend nosaltres perquè no veiem cap altra llengua en el repositori. I això potser podem plantejar a l'equip d'NVIDIA, però no havíem pensat això. Però per dir-ho que no hem trencat res, diguéssim, i al fork intentarem seguir amb els nous commits per mantenir el codi compatible amb el NVIDIA. El problema és Catotron CPU, que està més pensat per la producció. Això és compatible amb el Catotron, però no és la millor manera. És a dir, potser hauríem de trobar una manera d'enllaçar els dos. Està bàsicament només configurat pels CPUs. I volia parlar una mica de com desplegar-ho per utilitzar-ho com un servidor. Bàsicament, l'estructura, l'arquitectura que tenim nosaltres per generar veus, per sintetitzar la veu amb el nostre demo, perquè, com deia, jo conec mínimament una persona que està interessada en això, per això jo crec que val la pena, i també és bastant ràpid. I també us volia explicar per si de cas teniu suggeriments per millorar l'arquitectura que tenim. Per res és una cosa ben pensada, es pot millorar sempre. Bàsicament és un servidor de web de UVisgy que està corrent. És una aplicació en Python, escrita en Python, una cosa semblant en Flask, que es diu Falcon. UVisgy està servint aquesta aplicació i està connectat a un reverse proxy d'Nginx, això que ens permet comunicar amb el resta del món. I tot això està automatitzat amb un systemd. Les persones que no saben què són, no us preocupeu, aquesta part serà molt, molt ràpid. Per construir aquest sistema ja està explicada al repo. Tenim un fitxer de uvisgy.ini
per configurar configurar el servidor de web i només cal posar el catotron del directori del repositori en si per accedir als fitxers que ja existeixen i també cal utilitzar un virtual environment de Python i primer de tot instal·lar el UVSGI, el virtual environment, i després es pot comprovar si aquesta funciona o no mitjançant aquesta comanda. I això ja fa bàsicament el desplegament al SOC, al fitxer de SOC. I ja podeu veure el servidor fent només això i apareixerà al localhost directament. Podeu comprovar si tot va bé o no. Quan feu això, clar, per veure com està el servidor al socket, heu de tenir un reverse proxy, que en el meu cas era un Nginx. La configuració és molt fàcil, és només això per connectar-ho al SOC i per veure el porta 80 i posar els fitxers. No entraré en això. Si sabeu com utilitzar Nginx ja sabreu com fer-ho, però només ficar aquest fitxer aquí. I finalment, la cosa que era més important és que faci que el servidor sigui sempre en ús mitjançant automatització. La manera que vaig fer-ho jo és posar-ho a systemd. És bastant fàcil, és només preparar aquest fitxer de catotron.service, posar aquesta informació. Jo crec que aquest fitxer no està al repo. Si necessiteu, em podeu contactar i us puc ajudar. I amb això ja és prou. Cada cop el servidor s'arranca, demà iniciarà de nou. El servidor iniciarà de nou. Doncs és així. Jo espero que tinguem temps per parlar d'això. Espero que us interessi. Si no, seguirem la conversa després sobre aquest tema. Ara segueixo amb el punt de vista dels desenvolupadors, quins repos estan, quines són les avantatges per cada repo i si ens interessa fer alguna cosa amb el català o no. Podem discutir això també. Doncs torno al navegador. Ja us he ensenyat Catotron, Tacotron 2, Catotron CPU. Doncs una de les coses que Àlex ja va parlar és l'estabilitat dels models de Tacotron i Tacotron 2 i també com lents són. I últimament, de fet, aquest últim any va sortir altres repos interessants per solucionar aquests problemes. I jo vull mencionar, quan dic estabilitat, què vull dir? És, bàsicament, quan volem sintetitzar una frase, només podem posar frases curtes i a vegades els models fallen. I això ja sabeu, algunes de vosaltres que utilitzeu Catotron, no és una cosa només de Catotron, diguéssim, és un problema de Tacotron 2 també i aquestes arquitectures. Això, un problema. Frases curtes i també problemes d'errors que generen a vegades. Una altra cosa és que són lents i això vam intentar solucionar amb Catotron CPU i Amalgam, però podem també fer-ho més ràpid utilitzant aquests sistemes non-autoregressive, aquestes arquitectures noves. Si això no he parlat, doncs tornaré. I seguint amb el fil, unes de les coses més interessants són FastSpeech 2 i també GlowTTS, que ja heu vist, suposo. I el FastSpeech 2 és com
el nom és Fast, i jo crec que això és una de les implementacions, és a dir, és un contribuïdor a programa lliure, no és la persona que va crear l'arquitectura, i està en PyTorch. I la cosa important sempre és tenir els models preentrenats. A veure on són. Jo crec que hauria d'estar aquí, però no veig. Tenir els models preentrenats perquè a partir dels models, encara que siguin en anglès, es pot entrenar al català. Això és que vam fer per Catotron. Vam començar aquí. Vam començar amb els models d'anglès, el JSpeech, aquests, i a partir d'aquests moments, utilitzant 4 o 5 hores, era possible, érem capaços d'entrenar els models en català. El problema aquí és que això, FastSpeech necessita un Monte Carlo Aligner, que és una cosa externa per alinear paraules de text amb paraules d'àudio. Això podria ser problemàtic. Però bé, com que és molt ràpid, és interessant i podem pensar-ne. Una altra cosa era GlowTTS, que GlowTTS soluciona aquest problema de la necessitat a Monte Carlo Aligner i utilitza una cosa que es diu Dynamic Programming per, bàsicament, calcular com llarg haurien de ser, les frases, àudios, etc. Per això, quan us ensenyava el de WaveGlow, era una mica controlable el pitch, la manera de parlar, etc. I un altre cop tenen el demo i tenen els models preentrenats. Això és un avantatge. I per mencionar també, Hi-Fi Gun és un dels nous vocoders que és bastant ràpid, com Mailgun. Doncs ara s'utilitza sovint Mailgun o Hi-Fi Gun, que també jo crec que es pot considerar l'ús. I no he mencionat per altres, però moltes vegades tenen el IPython Notebook per ensenyar com entrenar i com fer l'inferència per tots els models, i al final són bastant estàndards perquè tot està basat en la primera feina de Kate Ito del Tacotron, és a dir, la manera de passar aquests netejadors, és a dir, aquests tipus de crides són molt semblants, i també per Catotron també hem preparat aquests llibretes IPython Notebooks que podeu accedir per veure com entrenar i inferir els models de Tacotron també i adaptar. Doncs acabant en això, volia mencionar també Deep Voice, que Alex ja va parlar d'això, i només per mencionar què és l'avantatge de Deep Voice, és paral·lelitzable, sobretot al procés d'entrenament, és a dir, només el procés d'entrenament és paral·lelitzable, i això és molt útil per entrenar sistemes de multiparlants, perquè normalment utilitzen moltes hores de dades. Per això necessitem una computació molt potent. Si és possible paral·lelitzar això, ja fa tot el procés més eficient, i encara que sigui un GPU, ja té un factor de velocitat, increment de velocitat, augment de velocitat molt alt. Només volia mencionar això si algú vol fer alguna cosa de multispeaker, diguéssim. Hi-Fi Gun, he pensat, doncs, només dos coses més, també és relacionat
amb com a comunitat, és a dir, si volem ser una comunitat de desenvolupadors o persones interessades contribuïdores, als repositoris hi ha algunes coses que hem de considerar. Una de les coses és per inscriure o sumar a altres projectes comunitaris. I per parlar d'això hi ha dos repos de referència. El primer és ESP.NET, que és un toolkit. Al final no és només una eina, sinó és un conjunt d'eines de end-to-end, processament de la parla. No és només per síntesi de la parla, sinó és també per reconeixement de la parla. I dins d'aquest repositori hi ha implementacions de totes aquestes arquitectures que hem parlat avui. La meva sensació són les seves implementacions, és a dir, aquest codi està desenllaçat dels altres projectes que us havíem ensenyat. Això d'una banda. D'altra banda, està dissenyat tot el repo amb estil de Caldi, que parlaré la setmana que ve. Caldi té un estil específic de presentar els scripts d'entrenament. Són bastant complets i explica molt bé com entrenar un model de reconeixement de la parla. Bueno, en el cas de Caldi, reconeixement de la parla. Les persones mantenidores d'aquest repositori el que van fer era bàsicament documentar tots aquests processos d'entrenament de tots els models de tots aquests repositoris eines en l'estil de Caldi, que bàsicament són scripts de Bash. I això és molt útil pels temes de recerca, sobretot, investigació i si voleu experimentar. Doncs això és important, ESP.NET és un referent per això, però per mi, que jo soc més de la part pràctica, que m'agrada m'agrada desplegar eines a la producció, diguéssim, o demos, prototips, etc., no és gaire bo per fer això. I una cosa que és més compatible amb això és un altre repositori semblant, però és una mica més pràctic, que és el repositori de TTS de Mozilla. Un altre cop és una recopilació de molts projectes diferents i per aquest cas estic segur, són implementacions seves d'aquestes arquitectures i més, tenen algunes coses innovatives també. A més, l'avantatge d'aquest repositori és una mica més comunitari, perquè hi ha contribuïdors de llengües diferents que contribueixen al codi pels, per exemple, cleaners, és a dir, aquests frontends diferents. A veure si puc trobar ara. Potser no, però... Per això tenen, per exemple, cleaners francès directament al codi i també tenen una activitat bastant interessant dins dels issues. Quan persones estan fent qualsevol model, estan entrenant un model nou, ho diuen, bàsicament, als issues i estan publicats i qualsevol persona pot veure quins models hi són, etc. Doncs podeu veure ja hi ha múltiples llengües, Basic German Cleaner, Turkish Cleaner, French Cleaners, etc. Portuguès. És a dir,
En canvi, quan us deia el Tacotron 2 és una mica més de recerca, és un repositori de recerca, es pot plantejar, potser, però no he vist cap altra llengua, és a dir, es pot plantejar fer contribucions des de Catotron a NVIDIA Tacotron 2, però els projectes de Mozilla són més comunitaris, sí que tenen algunes coses més específiques a les arquitectures que utilitzen, estan desenllaçats amb els repos originals, etc. Però tot i així jo crec que a nivell d'activitat és més interessant com un projecte comunitari. Doncs era més o menys això que us volia mencionar i doncs obro les paraules a vosaltres, dono la paraula a vosaltres. Què us ha semblat? Primer de tot, si teniu preguntes directament a Àlex sobre el que va parlar ell, i després, si tenim temps, m'agradaria parlar de la situació de la comunitat nostra i la situació del català, etc. Doncs, moltes gràcies. Moltes gràcies pels comentaris. Sí, moltes gràcies també, ho vaig dir. Sí que és cert que bueno, sí, he facilitat una llista i també en Vaibars ara també us ha comentat que és bastant interessant tot el que ha dit. I és que és cert que és veritat que cada mes, 2 mesos, literal, van sortint coses noves. Aquest any i l'any passat ha estat un boom i molta gent està treballant en paral·lel i van traient molts models i cada cop millors i més eficients. Per això que bades una mica i la novetat és enorme. Si no esteu dient, si no voleu preguntar, podem intentar fer-ho més interactiva amb les preguntes que heu posat jo per veure, per dirigir la conversa. Això, no sé si algunes de vosaltres voleu integrar funcionalitats de síntesi de la parla a un producte específic que us volia preguntar per veure si tota aquesta informació més tècnica, més administració de sistemes potser és útil o no per veure si podem, no sé, col·laborar o cap a la creació d'una comunitat té sentit. Clar, per les persones que tenen perfils més tecnològics. No sé si altres no estan votant perquè no tenen perfils tecnològics, però estem d'espera de respostes. Doncs potser no per les altres persones, però jo veig dues persones amb l'interès. Bé, molt bé, millor que res. Per això està bé que hem posat algunes coses. I això és una cosa semblant, però si algú de vosaltres un altre cop voleu integrar una cosa als motors de síntesi de la parla per l'ús intern personal o recerca, que sigui. Bueno, jo no responc perquè és obvi que posaré que sí, deixo que... Doncs més. Potser Joan ha marxat, no sé, però
també volia ensenyar, jo sé que Joan Muntaner de Softcatalà també volia desplegar motors de síntesi de la parla del Catotron. Sí, disculpeu. Em sentiu, oi? Suposo? No ha marxat, no. És que estic en un ambient amb bastant de soroll a casa. Primer de tot, m'uneixo a les felicitacions per la presentació que heu fet. Jo no sóc programador ni investigador de tecnologies de la llengua i m'he desbordat en totes les opcions que hi ha en el mercat, diguem-ne, i suposo que és això, que estem en una fase que la tecnologia s'està desenvolupant molt ràpid i caldrà veure quines opcions es consoliden amb el temps, no? Gràcies per l'apunt del Catotron, Baibars, que jo hi tinc molt d'interès per muntar Softcatalà un Catotron funcional per usos interns i sí, vull dir, em serà molt útil els apunts i em revisaré el repositori. Simplement volia comentar això, que sí que tenim interès en muntar coses. Molt bé, gràcies, Joan. Moltes gràcies. De les altres que va dir que els interessa muntar un sistema de síntesi de la parla, podeu compartir, potser, per què us interessa, perquè probablement hi ha perfils diferents. Hola. Hola. Sí, a veure, jo soc programador, des del meu punt de vista, jo estic interessat en muntar assistents, control d'aplicacions mitjançant la veu. Llavors això és més reconeixement, no?, de la parla? Sí, seria més reconeixement, sí. Potser sí. I per àmbit més comercial o per la teva feina o si... Sí, seria totalment comercial, totalment comercial, sí. O sigui, és realitzar una sèrie d'aplicacions que donarà uns serveis i utilitzar aquest tipus d'innovacions que cada vegada van a més i està passant més a l'open source i, més o menys. Tampoc jo no és que hi hagi treballat jo amb processament del llenguatge natural i això. Clar, és que estan molt lligats, o sigui, estan molt junts el que és la detecció automàtica de la parla i la síntesi, però són coses contràries, saps? Llavors, en això, tinc constància que hi ha models molt actuals també i que s'està treballant molt dur, que segur que hi haurà molts repos també equiparables a la síntesi, al reconeixement de la parla. Vull dir, de models deep learning. El que passa és que ara sí que ara mateix no et podria ajudar en recomanar-te o dir-te mira, tota aquesta llista són així més prometedors o més concrets, no? Perquè és això, que difereix bastant, en veritat. Molt bé. Doncs sí, que reconeixement de la parla parlarem la setmana que ve. Doncs espero que estigui allà, també. Sí. Havia una altra persona, suposo, Guillermo, potser volia comentar. Sí, jo volia dir això, primer presentant-me, jo de fet treballo amb l'Àlex, estic fent també el doctorat. Ell és expert en ASR. Sí, més o menys, estem en això. Llavors sí, estic treballant en reconeixement de la parla i òbviament és un tema, la síntesi de veu és molt interessant perquè és una mena de pedra filosofal, no?, pels que treballem en reconèixer de veu. Perquè, clar, un sintetitzador genera dades, no?, que poden fer servir per entrenar una ASR. I, de fet, suposo que ho podem dir, no?, però l'Àlex i jo estem col·laborant per treballar en això, no?, per veure com podem millorar una ASR a través de TTS i en això estem. Per això em sembla un tema superinteressant i res, també m'uneixo a les felicitacions perquè la xerrada ha estat superinteressant. Moltes gràcies. Sí, el que comenta Guillermo és això, ho tenim mig parlat perquè també és una altra cosa que crec que no hi ha... Em fa la sensació que no hi ha massa soroll encara en aquest tema, però sí que és veritat que alguns grups o investigadors ho estan fent, que és el fet de, diguéssim, una mica com retroalimentar un automatic speech recognition, no?, amb el que es pugui generar
que ja veieu que hi ha resultats molt bons i molt naturals actualment en TTS i que es pugui fer la roda, diguéssim, no? Augmentar la base de dades per millorar, diguéssim, el reconeixedor. Jo no veia fa 2 anys aquesta conversa era més no es pot utilitzar, etc. Però justament aquest any jo veig moltes coses. Sí que es pot utilitzar síntesi de la parla per augmentar, etc. Sí, jo crec que ja és el que dius. Crec que ara mateix hi ha més opcions, és més viable. Hi ha altres persones que vol compartir perquè us interessa síntesi de la parla, si voleu implementar alguna cosa, etc. Quando fanno donar, lo gira, sì. Una parte è caldo e la carne gira. Bueno, jo sóc un estudiant i m'he inscrit en aquestes xerrades una mica per conèixer una mica aquest món, perquè eventualment, mira, potser és un tema que m'interessa i eventualment potser podria participar en alguna mena de projecte o sigui, però bàsicament era una mica per informar-me de quines eren les propietats o les característiques d'aquest tipus de sistemes. Gràcies per això, per la conferència. No, va, tu, gràcies per assistir, home. Estudiant de què, si puc preguntar? He estudiat enginyeria aeronàutica, ara estic acabant ja. Molt bé. Doncs puc dirigir potser la conversa una mica més. Sembla que hi ha bastant gent de l'àmbit de recerca. També Ignasi està aquí. No sé si, una possibilitat és el que vam fer amb el Catotron era primer de tot fer un projecte més pràctic per crear una eina per a la comunitat, però aquest projecte es va construir amb ajuda de les persones com Àlex i amb ajuda de la universitat i al final va sortir un article d'això. És a dir, hi ha aquesta confluència entre universitat i recerca i també de programari lliure. És sempre així, però per àmbit de català, per àmbit de llengua, a vegades no veiem. A part de totes les persones que van fer coses són aquí al final, ja ho sé. Per això sí, com a persones aquí estan en l'àmbit d'universitat, podem parlar alguna cosa, millora a les eines que tenim que al final seria útil per vosaltres també, per fer recerca. No sé si podem plantejar alguna cosa així, només com pluja d'idees, com us sembla? Potser ja teniu alguna cosa al cap, potser ja teniu un sistema, ja esteu treballant en anglès, cal només fer-ho en català, però fer-ho en català també implicaria un article, no sé, un tema de recerca. Algunes de vosaltres teniu alguna idea? Hola, bona tarda. Bona tarda, Ignasi. A veure, des de l'UPC, el grup de processament de veu, doncs tenim, hi ha diversos projectes, però des de sempre hem treballat tant a la part d'aquesta de síntesi de la parla com en tema de reconeixement i també temes de traducció automàtica. Aleshores, ara una de les línies potser més fortes és això, intentar fer la machine translation, la traducció, inclús intentar fer-ho end-to-end, és a dir, la cadena sencera de fer parlar en un idioma, hi ha una part del reconeixement, la sortida del reconeixement passa pel mòdul de traducció automàtica i la sortida resintetitzar-ho en un altre idioma. S'estan fent projectes d'intentar aconseguir fer la transferència de veu de manera que el locutor original copia d'alguna manera les característiques d'aquesta veu, tant a nivell
de l'aparell fonador com de la manera d'expressar-se per fer que la síntesi copiï l'estil del locutor original en l'altre idioma. O sigui, seria quasi bé estil a estil, no? Diguéssim, com una... Sí, speech to speech, no? Però que variant idioma i el que comentàvem, no? Sí. Speech to speech tenim machine translation pel mig. Sí. I teniu resultats? O hi ha alguna cosa? O està en desenvolupament? No. Encara és complicat. No hi ha demostrador. Tenim demostradors parcials i hi ha hagut alguns articles presentats a congressos, però ara mateix no tenim res, diguem així, en producció. Per altra banda, després, el que és la síntesi de veu, doncs, el sistema que tenim ha quedat potser una mica, ha quedat antiquat una mica simplement perquè no tenim gent que puguem dedicar-li a fer el manteniment i posar-lo al dia. I les últimes tesis que s'han presentat en aquest tema, com per exemple la de Santi Pasqual, doncs ha fet coses de deep learning, però sobretot aplicant-ho a millora de la veu, com netejar la veu de soroll o d'àudios que puguin haver-hi de fons, coses així. Sí, però recordo que el Santi també treballava amb models bastant pioners, no? Amb el tema de les adversarial networks, aquestes tecnologies que també s'estan implementant ara mateix al TTS. Bueno, el Santi ho tocava una mica tot. Ha fet speech enhancement, millora de veu, ja el coneixeu. Sí, Déu-n'hi-do. No, és un projecte bastant, crec que és bastant, vam sonar en anglès, no? Challenging, no? Bastant bèstia el de speech to speech, perquè realment, clar, és això que porta molts passos dins, no? I és una cosa que s'ha de mirar molt bé. Comentaré algunes coses. Primer de tot, ja sabeu, el nostre company Alp va escriure el seu tesi sobre això. UPF, bàsicament, però utilitzant... els detalls millor no entra, no ha pogut venir avui, però per comentar la part de traducció speech to speech, el que feia ell, al final va utilitzar Embrola per sintetitzar la veu. Per això era... no és pràctic el que té ell, però va construir tota l'arquitectura entremig fins la síntesi. Per això trobo interessant i que tenim confluències en aquest sentit. Un altre comentari, al repo de ESP.NET ja hi ha arquitectures de speech-to-speech translation. Ja hi ha coses en obert, també. Clar, probablement no té transferència de l'estil, però... I una de les coses que permet el deep learning és que els models, l'estructura de la xarxa neuronal pot acabar sent bastant similar la que es fa servir en reconeixement, la que es fa servir en síntesi i la que es fa servir en la traducció de les cadenes de lletres per fer la machine translation. Per això s'està movent tot tant en totes aquestes tres línies. Guillermo, volies dir una cosa? Sí, et volia preguntar una cosa, Vibers. És que abans has comentat això, que ASP.NET no era potser tan adient, no?, per producció. Això per què és? Potser per un tema de... No el tema de les eines, però el tema com el repo està estructurat. Vale. Perquè té totes les eines diferents, té tots els scripts diferents per entrenar diferents tipus de tasques, etc. Només per això.
per comoditat, diguéssim. Vale, perfecte, merci. Jo volia tornar a un altre tema que Jesús va comentar. Seria molt interessant també participar en una eina open source. Jo crec que ja està molt bé i també per això us he ensenyat al Catotron. No sé si teniu la necessitat de català específicament, espero que sí, però us agraïm si podeu contribuir al repo, no només per codi, és a dir, desenvolupament, sinó també per idees de com evolucionar l'estructura i mantenir d'alguna manera com una eina, com un recurs de la comunitat que sigui útil per a tothom. Per això, amb aquest tema, no sé si algú vol comentar alguna cosa. És interessant, podria ser útil per a altres persones. Per exemple, si està utilitzat per un altre projecte, encara que sigui comercial, seria molt bo contribuir a l'open source, així que tothom té aquest recurs al final. Si algú vol comentar sobre això, endavant. Si no, de totes maneres, us enviaré els enllaços dels repos i on discutim els temes de desenvolupament, etc. I farem una crida per ajudar més específica també. Disculpeu, jo volia comentar una cosa. Dels dos repositoris així que recullen les eines, el de Mozilla el consideraves que potser era més pràctic per posar eines en producció, i jo hi afegiria un punt que és que dona visibilitat de les eines que estan disponibles en català, és a dir, i dels dos repositoris potser seria el que facilitaria un ús a escala més gran. Mozilla té els seus problemes, no està en la seva millor època, però diguem que és el principal gran jugador d'informàtica d'ús massiu que és amigable a la comunitat, és a dir, que com a comunitat lingüística hi podem incidir. No podem incidir a Google, no podem incidir a Amazon, no podem incidir a Apple, però sí que podem incidir a Mozilla. És a dir, és el fabricant més gran que com a comunitat és fàcil participar-hi. Llavors, tot allò que podem fer dins l'ecosistema de Mozilla jo crec que és bo perquè té més números que acabi arribant a l'usuari final. Molt bé, jo trobo molt important i aquest tipus de suggeriments és important i fem-ho. Jo he vist ara, quan feia la revisió, he vist, hòstia, aquest repositori no té els problemes de Tacotron 2 d'NVIDIA, que de fet hem parlat nosaltres, Joan, sobre el tema de desenllaçar Catotron, de Tacotron 2, etc. Trobo molt bé el que dius i per mi, per exemple, per la persona que va fer els entrenaments de Catotron, no veig cap problema de crear un altre model amb una altra arquitectura perquè ja tenim l'experiència de com fer-ho i és bastant transferible i de la feina no seria una cosa molt gran, molt difícil, diguéssim, i estic d'acord. És a dir, el que dius és el fet de contribuir a Mozilla també farà el català més visible, oi? Sí, correcte. El que jo intento dir és que les eines i els models de xarxa neuronal que puguem entrenar pel català, genial, seran eines fantàstiques que funcionaran molt bé, però sempre caldrà que l'empresa, l'associació, l'entitat que les necessiti
s'ho munti o busqui algú que li munti el servei de llengua per les seves necessitats. Això és correcte, però un dels problemes que tenim és la informàtica d'ús massiu, és a dir, el que tenim en el mòbil, diguem-ne, o el que tenim en l'ordinador. Llavors, dins dels grans jugadors de la informàtica d'ús massiu, Mozilla és el més gran que ens permet participar-hi de forma fàcil. I jo crec que això ho hem d'aprofitar com a comunitat de parlants. Molt bé, Joan. Clar. Hi ha algú que vol contribuir a la discussió? Hi ha dos missatges al xat de Jordi Morillo i l'Àngela Cotano. Llegeixo o fas tu? Sí. Però llegeixo jo, si vols. Sí, mira, Jordi Morillo diu: em dic Jordi i soc desenvolupador sènior. M'agradaria contribuir al projecte, però abans vull entendre bé què fa el codi. Molt bé. Clar, aquí... Sí, doncs el que farem és crear els recursos per fer el codi més entenable i, com deia, intentarem seguir el fil i us enviarem enllaços obrint els canals de comunicació i també els recursos d'entendre millor els recursos com l'infraestructura digital, el codi, etc. Espero que puguem col·laborar. I Angela Cotano deia que en el mòbil de l'any passat hi havia un stand d'un gadget que es deia Pocket Talk amb 82 llengües i incorporava català i heu participat vosaltres? No, de fet no coneixia aquesta eina. Jo tampoc. Ho miro. Hi ha solucions bastant, jo diria, bones comercials, però el problema és que Joan sempre diu els grans no integren el català. Això és el problema, però a vegades aquestes empreses que semblen més petites tenen el català sí, perquè els recursos ja hi són. Recursos en el tema de dades, per exemple, i el coneixement. Em sembla sorprendre que fos la veritat i és una llàstima que ens sorprendrà, però és així, desafortunadament. Si vau estar el dimarts, síntesi de la parla de Google, el Google Translate és eSpeak, que és terrible, per exemple. Per això estem acostumades de no tenir el suport al català. Amb això espero que les nostres sessions contribueixin a la divulgació i fomentar l'ús del català en productes tecnològics. Espero que hagi pogut aprofitar la informació que vam donar, sobretot l'Àlex. Moltes gràcies, Àlex. Us passo l'enllaç de l'enquesta. Us agraïm si podeu omplir l'enquesta per donar-vos una mica de feedback. Ens ajuda per millorar les sessions. I ens veurem, espero, vosaltres també, ens veurem a les sessions següents de la setmana que ve, que seguirem amb reconeixement de la parla i serà el mateix format. Dimarts serà més general i dijous serà més tècnic, més tecnològic i entrarem en els detalls dels repos i altres recursos. Doncs moltes gràcies, Àlex, un altre cop. I espero que seguirem parlant. Moltes gràcies a tothom. Gràcies per haver assistit. A la gent. Doncs una bona vesprada, una bona nit i adéu. Adéu, bona tarda. Gràcies.